sentit que en Guitar és més fort. Sóc feble i no tinc altre remei que seguir els que han nascut forts com en Guitar. Això és l'únic que puc fer. Fuig d'aquí, Mori! Tampoc no et puc deixar aquí fet un fàstic. Lluitaré encara que no pugui fer servir el meu poder. Per què no fuig? Si sap que no el podrà guanyar. Aleshores, ja que és el que vols, acabaré amb tu. Rock del karaoke, tercera estrofa! Weki! Un altre cop! Aquest que es diu Weki ha tornat a ajudar aquella noia. Si aquella noia no serveix per res, com és? És un paio dur. No em diguis que també ets invencible. No és això. Doncs què passa aquí? Quan els amics estan en perill, quan haig de protegir els meus amics, no puc quedar-me a terra fent la migdiada! Oh, però d'on surt aquesta gent? Això és ridícul! Prepara't! Rock del karaoke, quarta estrofa! Bé, ara et toca a tu. No t'ho permetré! Que no, Kurogane! Un altre cop? Aquesta és la força de l'equip d'en Weki. El sentiment de voler protegir els altres fa que es tornin més forts. Tu no tens altre remei que ser-nos útil per alguna cosa. Has nascut feble i ho faràs si no vols que t'abandonem a la teva sort. Els nois de l'equip d'en Weki són diferents del nostre equip. No sabia que hi havia gent així. Que encara no ho entens. Sóc invencible. Facis el que facis, no em guanyaràs. Sí, potser tens raó. Com a màxim et sortirà tot de pèl als llocs on t'he tocat amb les armes divines amb el meu poder del nivell 2. Què? Llavors, ara m'està sortint pèl al cos? Si tant et preocupa, pots treure't la roba i comprovar-ho, no? No, esclar que no em preocupa gens. Jo t'aviso, aquests pèls són de color rosa. Rosa? Però això tampoc és tan estrany. De la punta de cada cabell en surt el cap d'una fada. Una fada? No sé de què parles, no t'entenc. Ja. Si amb tot el que t'he dit no et vols treure la roba, vol dir que el teu veritable poder és transformar el teu vestit en una barrera o en una cosa per l'estil. Quan mires de fer-me front, sempre pares d'atacar la Mori. Això no té res a veure amb ser invencible. I si és mentida que ho ets, l'únic que se m'acut és que el teu poder consisteix a transformar el cos o la teva roba en una barrera quan t'ataquen. Cosa que he pogut comprovar. I com contraatacaràs? Tu tens el nivell 2, oi? En primer lloc, transformes la meva roba en una barrera. A continuació, em llences les teves ones d'atac al cos dins de la barrera que has creat. I el motiu pel qual no pots atacar i protegir-te alhora és que la limitació del teu poder és que només pots transformar un sol vestit. I encara més, només pots llançar les ones d'atac darrere la barrera que has creat. Què? Ho ha descobert tot? I allò del poder de transformar cançons en ones d'atac era mentida? Si el seu contrincant estigués completament nu, no el podria atacar. Però ho volia mantenir en secret. I què penses fer? Et faré atacs consecutius que no et deixaran temps per treure't la roba! Què coi ets tu? Em sap greu, però jo no porto cap mena de roba, així que els teus atacs no et funcionaran. Ara veuràs! Ras dels ulls! Poder-la transformar l'ho has dit! Ara! Arma divina de les 8 estrelles! Onada Namihara! Ja el tenim! Si l'encertes de coll cap amunt al lloc on no té cap mena de barrera, no podrà fer res! Innocent! Llavors només haig de fer això. Només estàs mirant de donar-me un cop de fuet al coll, però això ho podria evitar cantant i tot. Oh, baby! Doncs té, prova el cop de fuet, au! Ho has fet! L'atac amb aquesta arma divina és increïble! Sí, a diferència d'altres armes, aquesta la pots torçar a voluntat. És per atacar en aquesta mena de situacions complicades.
I digues, com se t'ha acudit fer això? Són companys de debò. I aquesta és la veritable força. Vull fer-me fort. Vull ser fort com ells. Ho seré! Al següent episodi, què passa amb aquesta tercera fase? Tant que ens ha costat formar un equip i resulta que cadascú ha de lluitar a llocs diferents. Què? Que la Rinco i en Sano lluiten junts? I contra qui lluiten? En Munin i en Pastelo. Sembla que aquest parell fan un treball en equip extraordinari. Sano, Rinco, no heu de perdre. Mostreu-los el vostre millor atac en equip. Ei, però si sou com gat i gos! Al següent episodi, la llei de la persecució més forta. El treball en equip és amor.